dia o vesprada o vespre, com diuen a Mallorca. Benvinguts a aquesta casa, al Centre Octubre, i com a president de l'entitat que ens acull, d'Acció Cultural del País Valencià, estic molt content de la vostra presència. Agrair en primer lloc al professor Mascolell la seva assistència i al senyor García Reig, conegut de temps històrics, quasi, al president de l'Institut d'Estudis Catalans, els consellers que han tingut la cortesia d'acudir, el qual estem molt ben acompanyats, reconfortats. I no res, jo no tinc més que dir, només que saludar-vos i agrair-vos la presència i l'assistència. I ara una miqueta el Juli Peretó, que és membre de la Junta Directiva i responsable de qüestions científiques, de programes de divulgació científica, etc., des de fa molts anys, us explicarà una miqueta el contingut de l'acte. Moltes gràcies, president. Molt bona nit a tots. En primer lloc vull agrair la presència d'aquí de tots els assistents, especialment a les autoritats que ens acompanyen. Crec que l'ocasió s'ho mereix per la temàtica que anem a tractar aquesta nit. Us dono la benvinguda a l'Espai Ciència de l'Octubre, Centre de Cultura Contemporània, que celebrem enguany 10 anys d'activitats. Fa 10 anys, quan aquest centre es posava en marxa, les converses entre persones clau, en la meva opinió, com va ser el president de l'Institut d'Estudis Catalans Salvador Giner, Salvador Alegret, Ricard Guerrero, per una banda, i per una altra el president d'Acció Cultural en aquell moment, Eliseu Climent. Totes aquestes converses van cristal·litzar en una idea de que més que crear una delegació de l'Institut, com ja passava en Alacant o en Castelló, a València valia la pena potser aprofitar la sinergia d'un centre de cultura contemporània com el que s'estava bastint per a fer un programa de divulgació científica, d'activitats que tingueren com a centre la difusió del coneixement científic. D'ahir va néixer l'Espai Ciència, li vam dir aquest nom. Jo vaig assumir la coordinació per encàrrec del president Giner, i és una responsabilitat que he estat desplegant en aquests anys després que em va confirmar en el càrrec el president actual, Joan Domènec Ros. Des del principi ens proposàrem la generació de tot tipus d'activitats que pogueren encabir en aquest edifici o en altres llocs de la ciutat que poguérem aprofitar també, com el Jardí Botànic de la Universitat, totes elles centrades en la difusió del coneixement científic i sobre una base fonamental, i és que la ciència és un ingredient indestriable de la cultura contemporània, i aquest era el nostre propòsit. Gràcies a la complicitat i l'ajut d'altres institucions, molt especialment Acció Cultural del País Valencià, l'Institut ha desplegat a València al llarg dels darrers 10 anys una gran diversitat d'activitats en les que han participat més de 200 persones, entre conferenciants, ponents, autors de llibres, investigadors, traductors, editors, en fi, periodistes, un llarg etcètera de professionals que s'han aplegat en les nostres aules, en les nostres sales o en els actes que hem organitzat. Hem tingut conferències, debats, bars de ciències, tertúlies en la cafeteria, presentacions de llibres aquí en la llibreria Fanset, demostracions d'experiments, en aquesta mateixa sala una fabulosa demostració de l'any de la química amb experiments extraordinaris, tota la sala plena de criatures, els cicles anuals que hem dedicat als Premis Nobel, ara en gener continuarem amb això, les sessions monogràfiques, com ara la celebració del Dia de Darwin, són probablement de les poques ciutats, no ja de l'estat espanyol, sinó d'Europa, que cada any celebra religiosament, entre cometes, el Dia de Darwin, i els matinals de l'evolució que hem celebrat aquí, tant aquí com en el Jardí Botànic. D'Alfred Wallace a Alan Turing, de Lucreci a l'Immargulis, de Ramon Llull al bosó de Higgs, del canvi climàtic al genoma humà, dels virus a la fotònica, en fi, una llarga llista de temàtiques, de debats, de polèmiques, de coneixements, en definitiva, que sempre hem gaudit, gràcies al públic assistent, de l'agraïment, del reconeixement, de tota aquesta gent que s'ha plegat en les nostres activitats, que ha participat en els debats i en els col·loquis, i per tant vull aprofitar aquí ara, sempre ho dic en totes les activitats, però avui de manera col·lectiva a tota la gent que ha estat venint al llarg de 10 anys, moltíssimes gràcies. Tot això no hauria estat possible sense el treball de moltes persones,
l'administració, el suport administratiu d'Acció Cultural i de la Secretaria Científica de l'Institut d'Estudis Catalans, fins a l'equip de disseny, gestió, manteniment del Centre de Cultura Contemporània. Hem comptat també amb el suport de la Unitat de Cultura Científica, Càtedra de Divulgació de la Ciència de la Universitat de València, així com de la Delegació Institucional del CSIC, la revista Mètode, la llibreria Fanset i altres còmplices que anem aglutinant. En l'acte d'avui, per exemple, vull agrair també especialment la col·laboració del taller d'audiovisuals de la Universitat de València, que gravarà la conferència del professor Mascolell, la cartellera Túria i el diari digital VilaWeb, que ens ajuden en la difusió. Per celebrar els 10 anys d'activitat hem triat un conferenciant d'excepció, el professor de la Universitat Pompeu Fabra i membre de l'Institut Andreu Mascolell. La nostra intenció, al convidar al professor Mascolell, vull donar-li les gràcies públicament per acceptar la invitació, la nostra intenció ara i ací és obrir el debat i la reflexió sobre la universitat i la recerca en un món ple d'incerteses i restriccions. I crec que nosaltres, en València, en el País Valencià, també estem en un moment adequat per a fer aquest tipus de reflexió. La seva experiència com a responsable polític del sistema universitari d'investigació de Catalunya durant molts anys ens pot ser molt útil, més encara a la vista de resultats tan remarcables d'unes polítiques estratègiques continuades i estables. Crec que això és important remarcar-ho. I per a fer la presentació del conferenciant tinc el plaer de presentar també el professor de la Universitat de València, Andrés García Retxe, que és el vicepresident executiu del Consell Valencià de la Innovació. Crec que és una persona molt adequada per a fer la introducció i eventualment moderar el debat que es pugui plantejar. Públicament, per tant, vull donar les gràcies als dos convidats per haver acceptat celebrar amb nosaltres aquesta dècada de cultura científica i a tots vosaltres per l'assistència. Moltes gràcies. Muy bien, pues muchas gracias por la invitación. Consellers, directora general, rector de la Universidad Politécnica, queridos amigos, yo sinceramente me siento bastante honrado con que se haya pensado en mí para presentar al profesor Andreu Mascolell. En realidad, de no hacer esta presentación, estaría ahí sentado con todos ustedes, muy interesado en escuchar las ideas de una persona que significa muchas cosas en el mundo académico, pero también en el campo de todas aquellas políticas públicas relacionadas con la economía y, sobre todo, con el papel central que en la economía, tienen la investigación y los investigadores. Para empezar, Mascolell tiene una biografía profesional y política bastante impresionante y un currículum de los de verdad, esta vez sí. Entre otras cosas, porque fue uno de los pioneros en entender que la mejor forma de contribuir al buen gobierno de un país es visitar otros muchos antes, que el provincianismo intelectual es una catástrofe y que de poco sirve acumular conocimientos si estos no se ponen al servicio de un modo u otro de la sociedad en que uno vive. El periplo vital de Mascolell puede resumirse en una especie de largo viaje de ida y vuelta a Barcelona, pasando por Valladolid, Minnesota, Berkeley y Harvard, durante el cual, por cierto, vieron a luz dos de sus obras más referenciadas en el mundo académico, la teoría del equilibrio económico general y la teoría microeconómica. Entre muchas otras actividades, ha sido editor de la Journal of Mathematical Economics y de Econométrica, ambas revistas de reconocido prestigio internacional, Foreign Associate de la National Academy of Science de Estados Unidos y miembro honorario de la American Economic Association, o sea, estamos hablando de cosas de envergadura. Ha sido miembro de la dirección de la Asociación Española de Economía y presidente de la European Economic Association también, miembro del Instituto de Estudios Catalanes y de la Real Academia de Ciencias Políticas y Morales, asesor científico del Servei d'Estudis de la Caixa y de Telefónica I+D, y miembro de la Junta Directiva del Cercle de Economía. Es doctor honoris causa por las universidades de Chicago, Toulouse, la Escuela de Altos Estudios Comerciales de París, la Universidad del Sur de Argentina y la de Alicante, lo que da una idea del impacto mundial de sus obras y de su acción académica. Los premios y reconocimientos recibidos son innumerables, no vamos a detallarlos aquí, hasta el punto de que resulte difícil encontrar alguno relacionado con la economía, la empresa o la investigación en este país que no lo haya recibido. El Nobel todavía no, pero siempre han dado muy cerca y desde luego no debiera descartarse. Lo digo en serio. De 2000 a 2003 fue consellero de Universitats, Recerca i Societat de la Informació de la Generalitat Catalana. Atención a los nombres, a los apellidos de los cargos, mientras que aquí estábamos construyendo casas en la costa.
y desde 2010 a 2016 conseller de Economía y Coneixement, de nuevo. Hace unos días nos enteramos de su nombramiento como presidente del Barcelona Institute of Science and Technology de Barcelona, una responsabilidad para la que, en mi modesta opinión, sería difícil encontrar persona más adecuada. Pero el interés que para los valencianos tiene la vida y la obra de un personaje de esta dimensión rebasa con mucho las fronteras estrictamente académicas. Como saben, la Generalitat Valenciana está poniendo en marcha en estos precisos momentos un proyecto llamado Agencia Valenciana de Innovación, cuyo objetivo principal, como ya es público, es fundamentalmente mejorar la eficiencia del sistema de innovación en su conjunto, es decir, intentar que los frutos de la investigación de todo nuestro sistema universitario, de los centros del CSIC y de toda la red de institutos tecnológicos presentes en nuestra comunidad, no sigan tan al margen como hasta ahora de nuestras empresas y de nuestro sistema productivo en general. Si asumimos de verdad que estamos en una economía de conocimiento, bueno sería afrontarlo de una vez por todas. Cuando observamos que tan solo el 4% de los ingresos de las universidades valencianas provienen de nuestras empresas, o cuando constatamos que en el conjunto de España se necesitan 290 publicaciones científicas para conseguir una patente triádica, mientras Alemania solo necesita 24, 27 Corea del Sur, 40 Francia o Israel 48, podemos entender que algo está fallando y que los recursos científicos y tecnológicos de que ya disponemos no parecen estar muy bien aprovechados. La correlación que existe entre el nivel de inversión en I+D de un país y su renta per cápita es más que evidente. Un sistema productivo robusto depende a largo plazo, sin ninguna duda, del esfuerzo que el país haga en sostener niveles elevados de materia gris. La experiencia de la Institución Catalana de Recerca y Estudis Avançats, ICREA, puesta en marcha en 2001 para captar talento investigador del resto del mundo, los programas de doctorados industriales y algunos otros en la misma dirección, fueron la forma en que Cataluña, de la mano de Mas-Colell, encontró la vía para ensanchar su base científica sin recurrir a los mecanismos institucionales ya establecidos que hacían muy difícil lograrlo. Hoy la captación de fondos europeos por parte de Cataluña a través de los proyectos de investigación realizados por grupos de excelencia supera con mucho el coste que supuso dicho sistema. Lo miremos por donde lo miremos. Mas-Colell acertó y me consta que la Generalitat Valenciana está trabajando en la misma dirección en estos precisos momentos para trasladar aquí un modelo de producción científica cuyo éxito es más que evidente. La agencia nuestra, modesta, simplemente lo único que pretende es dar un paso más y garantizar que dicho conocimiento se aproveche también por la base productiva. Esto es el cambio del modelo productivo. Ambas son condiciones necesarias, pero ambas, las dos, para reformar de verdad el modelo productivo, aumentar el stock de conocimiento y garantizar su uso. A tenor de la reseña del contenido de su intervención aquí hoy, del profesor Mas-Colell, no dudo de que cuando esta disertación acabe, habremos aprendido mucho más de lo que ya sabemos sobre este asunto y sobre los difíciles retos también que las políticas públicas tienen que enfrentar para lograr resultados útiles a todos los ciudadanos y a la sociedad a la que sirven. Y nada más, muchas gracias por vuestra atención y le paso la palabra al profesor Mas-Colell. Gracias. Moltes gràcies per la introducció. Només una precisió. Quan ha enumerat els doctorats honoris causa ha dit al final el d'Alacant, però el d'Alacant va ser el primer i el primer sempre és molt especial perquè és el primer i perquè en el meu cas el meu pare va néixer a Alacant. Mentre que el meu pare va néixer a Alacant, la meva dona i els meus fills són tots americans, el qual vol dir que avui estan en una profunda depressió i això a mi se m'encomana i per tant pot afectar a la meva eloqüència perquè el cap el tinc en altres circumstàncies i no he dormit gaire. Bé, comencem. Senyors consellers, rector magnífic, autoritats del Centre Octubre de Cultura Contemporània, amics. En primer lloc, us vull felicitar per arribar al 10è aniversari de les vostres activitats i per fer-ho dedueixo amb molt bona salut i també veig amb l'empenta necessària per afegir-ne com a mínim 10 més. Veig el senyor Parató prou jove per comprometre's 10 anys més. I no cal que us digui, però us vaig a dir que us agraeixo molt que hàgiu pensat en mi en una ocasió tan especial. L'eix de la meva intervenció serà la recerca. La resta de temes, la universitat, el finançament, aniran sortint com branques d'aquest tronc. I la meva experiència
és, bé, també és americana, però és sobretot en els darrers anys catalana, o sigui que us explicaré exemples catalans, no pretenent que són els únics possibles, sinó simplement exemples i idees. Parteixo de la següent premissa. Volem un bon sistema de recerca. I això vol dir un sistema que globalment considerat toqui la frontera del coneixement i que ací i allà l'expandeixi. Vaig constar, dit sí de passada, que no crec en la importància de la distinció entre recerca bàsica i aplicada. Enric Prat de la Riba, a la sessió constituent de la Mancomunitat de Catalunya, el 6 d'abril de l'any 1914, un discurs breu, i va incloure el següent pàrraf, cito: «Volem que el nostre pensament no sigui, com ho és fins ara el de totes les regions ibèriques, exclòs de la col·laboració universal, que la investigació científica nostra s'avanci a treballar en les línies avançades on es lliuren les batalles de la ciència, on treballen els homes que inventen, els que enriqueixen amb noves adquisicions el patrimoni intel·lectual, moral i artístic de la humanitat. Doncs si hi poseu homes i dones, en comptes d'homes només, si poseu homes i dones, aquí ho teniu. Aquesta ha de ser l'ambició. Ho era a 1914, estem molt millor, però ho continua sent en aquests moments. Tocar la frontera del coneixement, dit sigui també de passada, és com una droga. Saber que si demà tu saps més, llavors la humanitat sap més, fa que treballis tota la nit. També compta, no us ho negaré, l'expectativa del crèdit que obtindràs. En el cor d'un bon sistema de recerca sempre hi ha el talent, ben educat, de persones. Amb talent però no n'hi ha prou, cal que sigui educat. No és agosarat dir que les polítiques de recerca són essencialment polítiques per retenir, atreure i fixar talent. És una simplificació, sens dubte, però no excessiva. Podem observar que també és política científica construir laboratoris, evidentment, però implícitament ja estava dit, sense bons laboratoris ni retindrem ni atraurem talent. O podem dir, també cal saber sobre què volem investigar, sí, però en un bon sistema de recerca, curull de talent, el coneixement i les opinions dels membres de la comunitat científica són un ingredient essencial per a la determinació dels àmbits i els reptes de la recerca. Construir un bon sistema de recerca requereix moltes coses. Us podria confegir una llarga llista de requisits que demostraria que sóc, o que em tinc, per persona ponderada i sensible cap als matisos, però avui ja haureu constatat, he decidit ser esquemàtic, no perquè avui sigui aquí amb vosaltres, sinó probablement perquè molts dels debats d'avui simplifiquen molt i si aquests ho fan, doncs jo també ho faré. 9 anys enrere vaig ser coautor, amb Philippe Aghion, Matías de Vatripon, André Sapir i Caroline Oxby, d'un estudi sobre una part central del sistema de recerca europeu, les universitats. Vàrem arribar a la conclusió que les universitats, per obtenir un lloc prominent en els rànquings, la posició en el de Xangai, el que vàrem estudiar, està molt correlacionada amb la recerca, tenien que o bé ser autònomes, flexibles i àgils, o bé rebre una subvenció pública molt elevada. Un exemple de les primeres són les millors britàniques, de les que no es pot dir que hagin rebut una contribució pública anual notable, però que tenen una governança excepcionalment bona. Un exemple de les segones serien les millors escandinaves, amb una governança no tan bona, però amb una contribució pública molt considerable. Diria, però, i amb això vaig més enllà de la referència anterior, que les millors suïsses combinen les dues bones característiques, molts diners i bona governança, i per això estan a dalt de tot en els rànquings, a l'Europa continental però també en el món. Faré doncs un salt i simplificant i partiré de la següent simplificació.
Per desenvolupar un bon sistema de recerca es necessiten recursos i es necessita bona organització. I d'ara endavant les meves observacions s'arrenglaran entorn a aquests dos temes. Finançament. Els recursos arriben a la recerca per la via de les universitats, dels fons públics específics i de fons privats. Serà útil tractar aquestes tres categories separadament. Primer, finançament universitari. El finançament de les universitats no és, evidentment, només per recerca, però una part certament ho és. A efectes estadístics es considera que podria ser del 40%. És per això que les obligacions docents d'un professor universitari són inferiors a les d'un professor d'institut. I és per això que a partir de l'LRU i encara més de la LOU s'ha insistit en el concepte de personal docent investigador, que s'ha de llegir no com a personal docent i personal investigador, sinó que s'ha de llegir com l'expressió de l'ideal d'un col·lectiu de professors que són alhora docents i investigadors. Consideraré, a més, que docència i investigació són realitats complementàries en el context universitari i per tant, puc adreçar-me en el tema del finançament de la recerca universitària referint-me més generalment en el finançament universitari globalment considerat. Per entendre'ns, és el 40% del global. Quina és la situació actual del finançament a les universitats públiques espanyoles, incloent les valencianes i les catalanes? Ja ho sabeu, no us ho explicaré gaire perquè aquí ho sabeu perfectament. Està per sota de la mitjana europea, ho estava fa 9 anys, quan vam escriure el llibret del que us he parlat, i ara amb la crisi encara ho està més. I ho està fins i tot si no comptem les beques, però si les comptem, com ha de ser, la desproporció és considerable. Les beques és relatiu a Europa l'àrea on tenim el pitjor indicador. Arribats a aquest punt, qualsevol persona a qui importi la universitat es troba en una cruïlla. La tentació és dir cal augmentar el finançament públic de la universitat i d'aquí no moure's. Perquè si un es mou, llavors es pot interpretar com que s'estan buscant solucions alternatives i per tant fent el joc a qui no vol augmentar la subvenció pública. Però jo no em puc quedar aquí, en part perquè alguna cosa interessant us haig d'intentar transmetre i en part perquè aquests darrers anys m'ha tocat conèixer per dins el repte de les nostres finances públiques, aquí hi ha qui les coneix molt bé, i això no m'ha omplert d'optimisme pel que fa al finançament públic de les universitats en el mig termini. No parlo del llarg termini, espero que aquest sigui bo i puc dir que he viscut períodes d'increment significatiu de despeses públiques en universitats, és a dir, sé que aquests períodes existeixen. Però crec que no els tornarem a veure ni a curt ni a mig termini. Com he dit, no perdo l'esperança pel que fa al llarg termini. Les finances públiques, com sabeu, estan subjectes a molta tensió. Quan, referint-me al Regne d'Espanya, una economia creix al 3% i té un dèficit del 5%, vol dir que quelcom està profundament espatllat en el sistema fiscal. Si a més el govern rebaixa impostos, incorre la ira europea i així i tot es renomena el mateix equip econòmic, ja em direu. Afegiu-hi la política d'escanyament financer de les autonomies, globalment considerades, i de les mediterrànies en particular, o la pressió anguniosa de les necessitats socials sobre la despesa. Tot això no té perspectives de revertir. Però hi ha un altre factor. Imagineu que potser miraculosament hi hagués una partida pressupostària nova per a educació. On aniria? Uns, potser els que estem aquí, diríem que la universitat és clau per la productivitat de l'economia, tant per la seva contribució docent com per la recerca.
D'altres dirien que la recerca moderna ha demostrat que l'educació dels infants, inclòs el període dels 0 als 3 anys, és encara més clau i que a més té un efecte positiu, té un efecte positiu sobre la demografia, sobre la natalitat. Aquesta segona opinió podria guanyar la partida. Parcialment, segur, i potser totalment. I encara més, si hi hagués més fons per les universitats, l'argument que aquests han d'anar a cobrir el desequilibri més gran, el de les beques, tindria molta força. I el fet és que els fons per a beques de grau repercuteixen en la recerca molt limitadament. En el front del finançament, les universitats i els responsables de les polítiques universitàries s'enfronten a dilemes difícils. En discuteixo un que és controvertit i en el que m'he vist directament implicat i he hagut de prendre posició, el de les taxes universitàries. La pregunta és si amb la finalitat de mantenir o augmentar la qualitat universitària, el qual inexorablement demana recursos, és legítim augmentar les taxes universitàries. Diria que sí, subjecte a una condició fonamental, que ningú que ha arribat a la seva porta li quedi barrat el pas a la universitat per raons econòmiques. I això vol dir, en una terminologia avui comuna, tarificació social, que qui pugui pagar pagui i qui no pugui pagar no pagui. Aquesta és la millor manera de garantir l'accés i alhora mantenir la qualitat. Garantir l'accés amb una política universal de preus baixos deteriorarà la qualitat de la universitat i, a més, és fiscalment regressiva, donat que el contingent de joves que arriben a les portes de la universitat està esbiaixat cap a les classes mitjanes i altres. I, de fet, el perill per les universitats públiques és que les classes mitjanes paguin per l'educació universitària dels seus fills el que estan disposades a pagar, però que per raons de qualitat, potser percebudes, però potser genuïnes, ho facin a les universitats privades. Prefereixo que no tinguem aquesta mena de selecció adversa a la universitat pública. En el cas de Catalunya vàrem optar per donar una oportunitat a la qualitat. Les taxes es van augmentar 66% de cop, tot arribant així a finançar el 25% del cost de la universitat, inclòs en aquest cost, per inseparable en raó de la dimensió qualitat, la part de la recerca universitària. És clar que això només es va poder fer perquè en l'esperit de la tarificació social es va complementar amb una política robusta de descomptes i ajuts. Aproximadament el 44% dels estudiants a les universitats catalanes en tenen algun d'ajut, de manera que l'augment mitjà de les matrícules no ha estat del 66%, sinó més a la vora del 50%, i desigual depenent de la renda dels pares. Es pot dir amb raó, sobretot quan pensem en el que va cap al màster, que la condicionalitat del descompte a la renda dels pares no afavoreix la independència dels alumnes. Penso que aquesta consideració, molt vàlida, demana un desenvolupament vigorós de la política de crèdits a l'estudiant, idealment a retornar en el futur com un complement de l'impost sobre la renda. Deixeu-me anar més enllà i projectar el que em sembla que serà el model final de finançament universitari europeu. No res immediat aquí, sinó el que veig al final d'un camí que potser no que està començant. Com sovint repeteixo, començo per constatar que les següents 3 característiques són incompatibles a nivell europeu. Primera, mobilitat important d'estudiants. Segona, finançament universitari
per impostos recollits recaptats a jurisdiccions fiscals relativament petites, a València, a Catalunya. Tercer, preus altament subvencionat. En podeu tenir dues, però les tres simultàniament serà molt difícil. Penseu-hi i veureu que en un món amb aquestes tres propietats, una política de foment de la qualitat s'autodestrueix. Vosaltres teniu les millors, construïu les millors facultats de medicina del món, s'emplena de gent de tota Europa perquè són les millors facultats de medicina del món i això ho estan pagant els contribuents valencians. Ja veieu que això no lliga. Estic convençut, doncs, que tard o d'hora aquesta incompatibilitat es trencarà per la part dels preus. Els preus passaran a cobrir costos i alhora els diners alliberats per aquests nous ingressos aniran a beques per als joves de les jurisdiccions fiscals corresponents. I si es vol, tot quedarà com abans per aquests. És el futur, però trigarà. El Regne Unit ha pres aquest camí, però només parcialment. Els preus han pujat, però les beques no han augmentat en la mateixa proporció. El sistema, el dia que s'implanti, hauria de ser neutral. Un estudiant valencià que estudia a la Universitat Valenciana no hauria de copsar que ha canviat alguna cosa. Passo als fons públics per al foment a la recerca. Ara m'adreçaré als fons públics no canalitzats per la via del finançament universitari. No us descobriré cap mediterrani si us dic que en la nostra realitat aquests fons haurien d'augmentar. Semblaria que la probabilitat de que ho facin hauria d'estar subjecte a les consideracions escèptiques que us he fet sobre el finançament universitari. Però aquí puc ser una mica més optimista. En primer lloc, perquè estem parlant de magnituds més reduïdes i en segon lloc perquè hi ha més d'una font de fons públics. En la crisi, els fons espanyols, el Plan Nacional, han baixat. Els catalans també, però molt menys. Però els europeus han augmentat. En la mesura doncs, que s'hagi construït el que he anomenat un bon sistema de recerca, els fons europeus que ens arriben augmenten i poden ser, en el cas de Catalunya ho han estat, un esmorteïdor de la caiguda dels fons espanyols. Però aquesta no pot ser la situació permanent. Ja una vegada, en el primer govern Zapatero, es va plantejar doblar els fons del Plan Nacional. Mig es va fer, encara que la crisi ho va escapçar. Paradoxalment crec que es va voler fer massa ràpid, amb increments del 25% anual que el sistema tenia dificultats en absorbir i que van crear una situació particularment vulnerable en el tipus d'imprevist, la crisi, que realment es va donar. En tot cas, la direcció era la bona i crec que hauríem d'insistir en que enormement es plantegés un horitzó de doblar aquest fons. Si es fa gradualment, necessari també per la bona absorció, l'augment hauria de poder-se encaixar en els pressuposts públics dels propers anys, potser alentint el desplegament d'altres projectes. És, en definitiva, la proposta que faria. Recursos privats per la recerca. I què podem dir d'aquests recursos privats? Les estadístiques comparatives amb altres països no són gens reconfortants. Hem de millorar molt. En aquesta dimensió cal distingir dues subcategories. Una és la recerca empresarial o impulsada per l'empresa, que per anar bé ha de ser una conseqüència de la cerca de competitivitat per part de les mateixes, però que pot ser ajudada per incentius fiscals. En tenim, però es podrien millorar. I sobretot caldria millorar la seguretat jurídica en temes d'inspeccions fiscals. L'altra és l'activitat de mecenatge filantròpic. Altra vegada tenim incentius, però són millorables i convindria que es milloressin si pretenem arribar a magnituds rellevants. Segurament la filantropia de tota mena a Espanya està al voltant, per la part baixa, de l'1% de la dels Estats Units d'Amèrica.
En el món, el sistema d'incentius més favorable a la filantropia és el francès. És un sistema que s'ha anat millorant fins que la societat ha respost i al final ha respost. Per tant, en el nostre cas, el mot d'ordre ha de ser en francès, com la France, o en algun aspecte, fins i tot, com a Itàlia. Considereu el 0,7% de l'IRPF per a finalitats socials, que en el nostre cas és de fet per la Caixa d'Hisenda o per l'Església o la Caixa d'Hisenda. A Itàlia es pot especificar a quina entitat vols que vagin els teus diners. En resum, no cal imitar els Estats Units, amb els nostres veïns en tenim prou. Passo a la segona part, que és l'organització de la recerca. Podríem dir que la política i l'organització de la recerca té 3 grans pilars. Una seria la universitat, de la que ja he parlat, però no parlaré de la seva governança perquè no vull parlar de tots els temes controvertits alhora. Un segon pilar són els centres de recerca i un tercer pilar les polítiques de convocatòries competitives transversals. Ara parlaré doncs del sector d'institut de recerca. És una característica força universal i amb molta tradició històrica dels sistemes de recerca que aquests tenen els components que us acabo de dir, les universitats i també un sector d'institut de recerca que poden tenir molts noms, inclòs el d'acadèmies, encara que no totes les acadèmies són centres d'execució de recerca. I segurament aquesta dualitat, universitat i instituts de recerca, ha respost a la pràctica històricament a la cerca més o menys dissenyada d'un punt d'equilibri entre la major focalització que permet un institut de recerca i la necessitat i conveniència que la generació de coneixement no quedés aïllada de la transmissió, és a dir, de l'ensenyament. En el cas del Regne d'Espanya, així ha estat. El paper del sector institut de recerca l'ha omplert el CSIC, abans Junta d'Ampliació d'Estudios i altres OPIs. He de dir que trobo el terme OPIs un terme clarament abusiu, ja que per llei el nom queda reservat a una llista tancada d'institucions estatals. Però un dels fets notables de les 2 darreres dècades és l'aparició d'un sector potent d'instituts de recerca promoguts des de les autonomies. En el cas de Catalunya, ara explico el nostre cas, en el cas de Catalunya la nostra observació fa uns 20 anys, quan, completat el mapa universitari, la Generalitat va començar a posar l'accent en la promoció de la recerca, va ser que teníem a l'Institut d'Estudis Catalans, reemergit de les tenebres i amb una activitat sobretot filològica, diversos instituts del CSIC, a l'IRTA, que responia a la transferència dels centres de línia estatal, i algun altre centre promogut des de Catalunya a partir d'iniciatives puntuals que ja anaven marcant una tendència i un estil. Centre de recerca matemàtica, el centre de recerca, t'ho tindré que preguntar, el CREAF, el centre de recerca EAF, ecològiques i forestals, no? Amb 2 iniciatives conjuntes, iniciatives de l'IEC, una amb l'Autònoma, el CIGNE, sorgit de la primera càtedra UNESCO, l'IFAE, el centre etc. L'IFAE de Física, el Centre d'Estudis Demogràfics de Demografia, que són consorcis entre la Generalitat i la UAB. Però, en el seu conjunt, el nostre sector d'instituts no responia a les proporcions europees. Era massa petit. Varen decidir, doncs, completar-lo amb iniciatives noves. Cal destacar que, així com amb la recerca agronòmica varen partir amb la constitució de l'IRTA de la transferència d'una OPI a l'INIA,
Aquesta no era la via que estigués al nostre abast per als nous projectes, perquè, per la raó que fos, el CSIC no se'ns va transferir. Una teoria és que la raó es deia 23F. Els centres de línia es van transferir abans. Havíem, per tant, de partir de zero. He de dir, però, que sempre hem estat obert a la col·laboració amb el CSIC, que tenim instàncies notables d'èxit en aquest front, per exemple, l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia o l'Institut d'Agrogenòmica, i que és clar, considerem en els seus centres i en els seus investigadors com una part integral del nostre sistema de recerca. Començar de zero tenia inconvenients, però també avantatges. Els nous centres els varen poder impulsar prenent com a model les millors experiències i patrons internacionals, però alhora adaptant-lo a les nostres característiques, tant les que ens agraden com les que no, com les que podrien dir limitacions. I aquest ha estat l'origen del sistema CERCA, que vol dir Centres de Recerca de Catalunya. Avui CERCA consta de 40 centres. Pràcticament tots, però no tots, són part del que comptablement se'n diu sector públic de la Generalitat de Catalunya, el qual vol dir que directe o indirectament la Generalitat és majoritària en el màxim òrgan de govern dels centres. Els centres CERCA són molt diversos, però operen sota un conjunt de principis comuns i disposen, com també hi crea, de la que parlaré més endavant, d'un reconeixement i una protecció legislativa específica inclosa a les lleis d'acompanyament dels pressupostos dels darrers anys. Alguns d'aquests principis són, aniré ràpid però n'esmentaré 15. 1. Tots els centres tenen personalitat jurídica pròpia. A partir del 2002 només s'adopta la forma de fundació. Abans eren consorcis. A hores d'ara hi ha més fundacions que consorcis. 2. Tots aspiren a una dimensió amb el mínim de massa crítica necessària per la competitivitat internacional en l'àmbit específic. 3. Funcionament per dret privat no administratiu. Cal dir que la crisi i els requisits de consolidació fiscal han fet guanyar força a l'administrativisme i això és molt preocupant. I la raó de mesures legislatives específiques a les lleis d'acompanyament va ser tractar de posar un dic de contenció a l'administrativisme. 4. Donava autonomies, etc. 4. L'autoritat resideix en un patronat. 5. El director anomenat per al patronat ha de ser un científic reconegut i ha de tenir plena autoritat sobre la direcció científica i sobre la gestió, inclòs el nomenament de les gerències. No es volen bicefàlies. És a dir, nomenar el director científic, el patronat nomena un director científic i nomena un gerent, de manera que el gerent no respon davant del director. No, un director que si va bé és el seu crèdit i si no va bé és la seva culpa. 6. Qualitats d'un director ideal. Visió, competència, entusiasme i un compromís total amb el projecte. Res de directors a distància. Un director a distància mai pot atraure el màxim talent possible, perquè el màxim talent possible li preguntarà i tu on tens els peus? Mira, jo tinc un peu aquí i un peu allà. I llavors, doncs jo també, ja no el poso els dos amb tu. El director també ha d'entendre que un centre de recerca no és simplement un grup de recerca gegantí. 7. El centre ha de ser responsable al 100% de la seva política de personal, inclosos evidentment els nomenaments. Faig constar que entre els centres hi ha diversitat en polítiques de promoció. Alguns tenen tenure track i algun només fa contractació per màxim 9 anys. Bé, aquest és el cas del CRG, no n'hi ha gaires com aquest. 8. Tot el personal, excepte els afiliats des de les universitats i els CSICs, que existeixen però són minoria, universitats CSICs, té contractes laborals. 9. Tots els centres tenen un SAB, un Scientific Advisory Board,
hi ha una avaluació periòdica per part de la institució Cerca, una fundació de suport establerta per la Generalitat. 10. La programació financera és plurianual. Una lliçó que hem après. L'èxit, per exemple, obtenir fons europeus, no s'ha de penalitzar, per exemple, reduint el finançament o expropiant romanents. 11. Els centres no són xarxes, existeixen físicament. Només 2, un d'ells l'IRTA, estan multilocalitzats. 12. Tots els centres són a campus universitaris. 13. Els centres s'han de veure a si mateixos des del principi com a actors a l'ERA, l'European Research Area. Els barems d'avaluació han de ser internacionals sempre. 14. La cooperació amb universitats, CSIC i el sector privat és molt desitjable i s'estimula. 15. Last but not least, tots els centres han d'estar impulsats per l'ambició d'excel·lència. Finalment, i això seria el 16, podríem dir, permeteu-me adreçar unes paraules en el tema de la transferència i la innovació. Els centres Cerca excel·leixen en ciència bàsica. Dels 210 ajuts grans, beques de l'ERC a Catalunya, això són dades de fa 6 mesos, 114 són a centres Cerca. Alhora, 18 d'aquests centres han obtingut el reconeixement Severo Ochoa, Ciber o Maria de Maestro. Però contra el que de vegades es pot pensar, el model Cerca no és el del Max Planck alemany, recerca bàsica i res més. Tots els centres Cerca tenen programes molt actius de transferència i valoren la projecció cap a l'economia. A hores d'ara els centres han produït al voltant de 74 spin-offs de base tecnològica. 30 dels centres en tenen. Se'ls demanen als centres, no necessàriament a l'investigador individual, que explorin les implicacions del que fan per al mercat i se'ls ajuda en aquesta tasca. No se'ls imposen quotes perquè es vol que la seva interacció amb l'economia, la que existeix i segurament en el seu cas encara més la que existirà, sigui innovadora i la conseqüència natural de la recerca troncal que fan. Els centres de recerca no han de ser centres de servei competint amb el sector privat. Crec que no hi ha gaire dubte que Cerca ha estat un dels instruments que ha permès un salt quantitatiu i qualitatiu en la recerca que es fa a Catalunya. Només un exemple. De 2010 a 2014, el Max Planck va publicar 1.342 highly cited papers, el CSIC 1.037 i el CNRS francès 2.461. El centre Cerca en van publicar 1.116, menys que el CNRS, menys que el Max Planck, més que el CSIC, però llavors Catalunya és petiteta. D'altra banda, la Generalitat inverteix en els centres Cerca uns 100 milions d'euros anuals, mentre que la suma dels seus pressupostos s'acosta als 300 milions d'euros. La diferència són contractes amb empreses i, sobretot, ingressos per projectes competitius. Amb xifres de final del 2015, els centres Cerca han rebut el 27% dels fons europeus del Horizon 2020 que havia obtingut Catalunya, una magnitud similar a l'agregat de les universitats catalanes i que ve a ser el 7,5% de tots els fons de l'Horizon 2020 obtinguts a l'Estat. No m'estendré més en aquest aspecte. Un tema complex és el de la interacció entre universitats i centres de recerca. A pesar de la independència del centre envers les universitats, compatible però amb la presència de les universitats en els patronats dels centres, sempre s'ha propiciat, també amb el CSIC, la interacció de base, la de, entre metes, investigadors que prenen el cafè junts, que és molt important en ciències. I és per això que, com he dit, tots els centres estan situats a campus universitari. No negaré que la interacció podria millorar.
en particular la circulació d'investigadors. Els centres podrien ser bons proveïdors de talent professoral a temps complet o parcial, a nivell júnior o sènior. És molt el que els investigadors poden oferir i a l'inrevés, l'accés a la provisió de formació doctoral a la universitat és important per als recercaires. També caldrien més mecanismes per a estades de professors universitaris en els centres, etc. Tot això es fomenta, però queda molt per fer i hi ha molta inèrcia. Tercer punt, sobre les convocatòries per al foment de la recerca. El tercer pilar de la política científica és la disponibilitat de fons per incentivar la recerca i la formulació de criteris per assignar-los. És un principi molt recomanable i força general que aquests s'assignin mitjançant convocatòries obertes avaluades per parells. No hi ha una metodologia perfecta. L'avaluació no és una ciència exacta, però com la democràcia, l'avaluació per parells és millor que totes les administratives, o és dolenta però millor que totes les alternatives. És convenient recordar això en un dia com avui on ha passat el que ha passat als Estats Units. Podríem classificar les convocatòries en dues categories, les de projectes i les de persones, també en podríem dir les de talent. L'estat espanyol va ser relativament innovador al continent europeu en adoptar una política de projectes avaluats competitivament. No era quan es va fer amb el primer govern socialista la norma europea. Ho era el Regne Unit, però el CNRS francès, el Max Planck, etc., alimentaven internament la seva recerca. En bona mesura encara ho fan i disposaven de fons per fer-ho. Les universitats, en canvi, també se suposava que finançaven la seva pròpia recerca, però amb la petita diferència que estaven mal proveïdes de recursos per fer-ho. El canvi a Europa cap a un model de Research Council, que vol dir essencialment convocatòries obertes, competitives, avaluades per parells, és relativament recent. Una conseqüència del fet que Espanya s'avancés és que ara s'ha retardat i li està costant incardinar la gestió de convocatòries en una agència. En la política científica catalana també disposem de fons de foment de la recerca, insuficients, evidentment. Esmentaré 4 característiques distintives de la política que s'ha seguit per l'assignació d'aquests fons. Primer, des del 2002, la gestió de pràcticament totes les convocatòries està en mans d'una agència, l'Agència per la Gestió d'Ajuts Universitaris i de Recerca, AGOUR. Com veiem, té un nom modest que posa èmfasis en l'execució, gestió i no en la formulació de polítiques, que segueix en mans de l'estructura més política de govern. Però ha estat molt efectiva i eficient. Moltes coses, incloses les beques de matrícula condicionades en la renda familiar, per exemple, les hem pogut fer perquè disposàvem d'aquest instrument. En aquest cas, gestionàvem les beques, hi havia el mecanisme de consulta a Hisenda sobre la renda dels pares. Segon, potser fent de la necessitat virtut, no hem fet de la política de projectes un eix central de la nostra política. Sempre hi ha alguna excepció, però pràcticament no s'han fet convocatòries de projectes. La nostra posició ha tendit a ser que els fons que ens corresponien amb aquesta finalitat no havien estat transferits, que en conseqüència ens calia jugar en el terreny del Plan Nacional i dels programes marc europeus i que per fer-ho ens convenia, per tant, ser molt competitiu, tant a les universitats com als centres de recerca. 3. Això em porta a la tercera característica i crea l'Institució Catalana de Recerca i Estudis Avançats. A partir de 2001 vam dissenyar una institució, una fundació, que contracta laboralment a investigadors a partir de convocatòries internacionals i els injecta en el sistema. Les dues regles d'or són, aquí tenim a un antic director, el senyor Bertran Petit, l'antic director d'ICREA,
O sigui que li demano que sigui indulgent si no matitzo prou. Les dues regles són, en primer lloc, l'única condició per poder sol·licitar un contracte per part d'un investigador és que hi hagi una institució, universitat, centre cerca, centre SIC, altres centres, gran infraestructura conjunta amb l'Estat, etc., disposada a acollir-lo. I en segon lloc, l'avaluació la fa exclusivament ICREA. Aquesta és l'excepció on no hi entra AGAUR. I depèn l'avaluació exclusivament dels mèrits del candidat i no d'on vulgui anar aquest candidat. ICREA paga el sou, però res més. Els paquets d'integració són cosa de la institució d'acollida. La contractació d'ICREA, que evidentment és laboral, i en aquest respecte no segueix el precedent parcial i inspirador dels investigadors del CNRS francès destacats a universitats, és amb tenure, és a dir, permanents fins als 65 anys. Hi ha avaluacions cada 5 anys que poden afectar el sou, però no la permanència. Es va experimentar amb una categoria d'ICREA Júnior, però segurament per aquest segment estava cobert per al programa Ramon i Cajal estatal, a la fi ICREA s'ha concentrat en el segment permanent. L'èxit d'ICREA es pot mesurar en moltes dimensions. Actualment ICREA té uns 254 investigadors, 124 a universitat i 110 a centre cerca, diguem meitat i meitat. També n'hi ha 16 al CSIC i 10 a altres centres. La meitat dels ajuts del RC, que he mencionat abans, de l'Estat, i ara són els ajuts als Starting Grants, els Consolidators i els Advance, no compto els Proof of Concept, si els comptés les xifres des de Catalunya encara ho diríem millor, però la meitat dels ajuts de l'ERC a l'Estat són a institucions catalanes i la meitat d'aquests són ICREAs. O sigui que aproximadament el 25% dels grans ERC europeus de l'Estat van a aquests 254 investigadors d'ICREA, i no tots, evidentment. ICREA costa a la Generalitat uns 28 milions d'euros anuals. S'ha arribat a aquest punt després de 19 anys. Va començar petitet i va creixent. Però en mitjana, cada any els seus investigadors doblen aquesta quantitat, és a dir, obtenen en convocatòries competitives el doble d'aquesta quantitat, de manera no que és 28 més 28, és 28 més 28 més 28, que és un factor multiplicador amb un impacte notable sobre l'ocupació de postdocs i postdocs. Cada postdoc que obté feina a través d'aquests recursos, doncs potser és un postdoc que no se'n va a l'estranger. Finalment vull esmentar que ICREA ha desenvolupat un altre programa, ICREA Acadèmia, la funció del qual és equilibrar el sistema en el següent sentit. Hi ha molts professors universitaris potents en recerca, molt potents, molts són funcionaris, poden optar a ICREA, però no és raonable pensar que aquesta ha de ser la via necessària per a la seva intensificació investigadora. És bo que siguin i que romanguin a les universitats. El que fa ICREA Acadèmia és seleccionar professors universitaris en els que se'ls proporciona durant 5 anys medis, 5 anys renovables, medis que els permetin la intensificació investigadora, que pot prendre moltes formes i això està en mans del professor determinar quina. I quart, com podeu veure, a través d'ICREA tractem de mantenir i injectar talent a les universitats, però no és l'únic programa amb aquesta finalitat. La quarta característica que vull esmentar, sense entrar en detalls, és el programa Serra Under, dissenyat per col·laborar amb les universitats en la política de retenció, recuperació i atracció de talent a l'àmbit del professorat universitari. I potser aquí podria esmentar el programa de doctorats industrials, que és un programa també dissenyat per injectar
En aquest cas, injectar doctors a les empreses a través d'una formació, és com la versió a nivell doctoral de la formació dual. Paga el sou, el paga l'empresa, hi ha un director de tesis a l'empresa i hi ha un director a la universitat. I els directors que hi ha a la universitat són de tota mena, però n'hi ha de molts dels investigadors més destacats de la universitat. I l'ambició d'això és que d'aquesta manera es construeixin a través de la formació d'un personal amb unes característiques especials ponts de comunicació entre les empreses i el món de la recerca. Lligat amb l'esment del programa Serra Húnter, voldria acabar amb una consideració final i important. És vital mantenir un sistema universitari i de recerca obert, en un doble sentit. En primer lloc, que sigui capaç de traure recursos externs i no es vegi abocat a alimentar-se des de dintre, és a dir, donades les circumstàncies actuals, no veure's abocada al fracàs. I en segon lloc, que estigui obert a la incorporació d'investigadors que són i han circulat per al món. Certament, això tindrà com a efecte que incorporarem a gent sense passaport espanyol, en justa correspondència amb el fet que també els nostres ens els contracten per al món. Però no ens enganyem, els més propensos a acceptar les condicions que podem oferir són els membres de la nostra ja molt nombrosa diàspora científica. Quan sentiu veus que diuen que hem de renunciar a la contractació internacional, que no ens ho podem permetre i que ens hem de concentrar en estabilitzar en els que ara són aquí i poden marxar, penseu que el que hi ha darrere d'aquesta observació pot comportar barrar el pas a la diàspora. No ens ho podem permetre. Un sistema obert vol dir que tothom és avaluat per als seus mèrits científics i no per on ara és. Ser avui un professor jove a una universitat nostra no pot ser un desavantatge, evidentment, però tampoc un avantatge. Mantenir la universitat oberta a la diàspora és un deure cap als nostres joves i un favor que ens fem a nosaltres mateixos. Moltes gràcies. Molt bé, pues ya han escuchado todo lo que hay que escuchar y naturalmente aquí, como están representados todos los miembros de esto que damos llamar Sistema de Ciencia y Tecnología, pues si hay una pregunta ahora es el momento de hacerla, o consideración al respecto, claro. Alguna denúncia també, Gracias. Bueno, Francisco Mora, rector de la Universidad Politécnica de Valencia. Bueno, Andreu, fantástica la síntesis que has hecho en 35 minutos, 40 minutos, y es para felicitar, ¿no?, a Cataluña porque aquella visión del año 2000 que tú empezaste a definir y que yo como mis colegas de Cataluña pues generaba también muchos recelos en el mundo universitario, ver esto cómo va a cuajar o no, pues afortunadamente yo creo que habéis tenido la inteligencia de sostenerla estos 16 años y hoy nadie duda que Cataluña tiene el sistema científico más potente de todo el Estado y habéis tenido la paciencia además con gobiernos distintos, ¿no? Es decir, que eso ha estado muy bien. Entonces está la parte primera, la parte reciente, más reciente ahora, pero en medio ha habido cambios y se ha mantenido, ¿no? Y esa inteligencia es muy de valorar en proyectos a medio y largo plazo. De todo lo que me gustaría saber un poquito, es decir, conozco bien los programas porque, bueno, nos hemos mirado muy en detalle, es una cosa que incluso en mi universidad vamos a hacer algo a pequeña escala, ¿no?, una de captación de talento, pero me encuentro con problemas. Yo sinceramente el problema más gordo que tengo con los investigadores, con el instituto de investigación, con la gente de la universidad, es la telaraña burocrática y administrativa más que la económica, ¿no? Es decir,
una RC, que era un investigador, pues se empieza a convertir en un problema, porque yo ya he perdido 3 en los últimos años porque se van a otros lugares, hacen unos contratos mejores, no hay manera de poder valorar a estas personas adecuadamente. Tengo problemas de investigadores que vienen, que están como investigadores en la universidad y luego llega la intervención y te dice que no puedes pagarle esos sueldos, y tengo problemas de gente que tengo que bajar el sueldo y me dice pues me voy, y se van, que se van. Es decir, y luego de gestionar los proyectos, ¿no? Las dificultades que les ponemos, la gestión diaria ya son no solo recursos humanos, sino recursos de gestión de proyectos. La maraña administrativa, que la investigación, la universidad, pues se le aplica el mismo peso legislativo y administrativo que cualquier otra cuestión del Estado, ¿no? Sea lo que sea, ¿no? Entonces, ¿cómo solventáis eso en Cataluña? Porque entiendo que estos centros cerca son públicos, tienen una componente pública muy grande, y cómo podéis gestionar el talento, es decir, el capital humano, de una forma diferente para evitar que se vayan, es decir, los atraéis y además los retenéis, no solo es atraerlos, sino retenerlos. Y cómo, no sé, yo aquí, sinceramente, en mi universidad, las mayores quejas y lamentos que oigo ya no son económicos. Es decir, eso también, no son solo económicos. Es decir, está por encima la gestión administrativa, el poder valorar a las personas conforme a su capacidad, a su mérito. Y ya digo, problema de esta semana, informe de una intervención, de una auditoría, que toca bajarle el sueldo a unas personas de forma importante porque sobrepasan una cantidad que se lo ganan con creces, porque son del perfil de que tú comentas. Les das 1 y te consiguen 3. ¿Cómo solventáis eso? ¿Estos centros cerca funcionan como entidades privadas? ¿Tienen mucha libertad para regular, gestionar lo más importante, el talento, ¿no?, de estas personas? Gracias. Es nota que coneix el tema. Un preliminar és important, en el cas de Catalunya ho ha estat, la continuïtat política, és a dir, ha hagut governs de CiU, ha hagut governs del tripartit, però a grans trets, poden haver-hi detalls, però a grans trets s'ha mantingut el model, i fins i tot es va fer un pacte nacional per la recerca que, si el llegeixes, doncs està ple de bones intencions, de frases que no diuen massa res, però l'important és que tots firmen, a darrere, i per tant, repeteixo, hi ha hagut continuïtat política, i això és molt important. El segon tema és molt delicat, i tindria que contestar que tots els problemes que esmentes a Catalunya també hi són. He fet una petita al·lusió a això quan he dit que podríem dir, amb el conflicte permanent entre el flexibilisme i l'administrativisme, la consolidació, els escenaris de consolidació fiscal que ha portat la crisi ha trencat l'equilibri per la banda de l'administrativisme, diguem-ne. En el cas de Catalunya, com he dit, vam posar en les lleis d'acompanyament tota una sèrie de mesures de protecció. És a dir, en principi, els centres de recerca tenen autonomia financera, no està molt clar què vol dir això, però tenen autonomia financera, està dit amb una llei, tenen algunes mesures de flexibilitat que no hi són a l'Estat. Per exemple, per un centre de recerca entrar amb capital a un spin-off n'hi ha prou que ho aprovi el patronat. Quan el centre de supercomputació, que és estatal, va fer un spin-off per primera vegada,
ho va tindre que aprovar el ministre, no sé si el Consell de Ministres, però com a mínim el ministre ho va tenir que aprovar. O sigui, hi ha una sèrie de ja dic, però tot és fràgil, en som molt conscients, i probablement en política de sous no es pot fer tot el que s'hauria de fer i també es perd gent. El que passa és que el sistema ja està trabat i doncs els equips estan allí i la gent doncs també resisteix ofertes, però es perd. Amb sous no es pot competir amb altres països. Hi ha diferències. El pitjor sempre és Suïssa. Quan ve la trucada de Suïssa, la del Regne Unit es pot resistir més. I després hi ha una tassa constant de parlar i de dialogar amb els interventors. Que diguem-ne, els interventors no porten males intencions, són molt legalistes, són molt reglamentistes, però explicar-se, dialogar, discutir, exposar, etc., encara que sovint sembli molt frustrant, dona resultats. Si a més hi ha una imatge i reputació de que el sistema és bo i funciona, doncs tothom s'hi apropa amb un cert compte i sense la voluntat de fer enormes estropicis. Però és una lluita diària i és una lluita permanent. Això de la pèrdua de 3 RCs, etc. Una forma amb la qual hi crea equilibri el sistema, una és directa, que és hi crea acadèmia. En principi, hi crea acadèmia permet seleccionar aquests que per la seva potència investigadora poden rebre trucades d'una altra banda per donar-los un recolzament. Crec, corregeix-me, que hi crea acadèmia aconsegueix que són 50.000 euros cada any durant 5 anys, de la qual una part, la meitat, pot arribar a ser sou. Pot arribar a ser sou o no, segons decideixi la persona. Això està acceptat per les universitats i dedueixo pels auditors i interventors. Corregem-me, fa anys que existeix i és així. I una manera indirecta, escolta, és absurd que les universitats posin, els auditors posin limitacions quan hi ha l'article 83. O sigui, al principi de que el sou es pot arribar a doblar està la llei. No s'estan fent il·legalitats aquí. I una forma indirecta, com ICREA també ajuda, és a través del programa central d'ICREA, perquè no és sempre el cas que els contractats per ICREA siguin espanyols o hongaresos que estan a Alemanya en aquell moment. Poden ser contractats, normalment funcionaris ja és més complicat, poden ser contractats que ja estan a les universitats, i de fet alguns departaments, i puc pensar-ne 3 o 4, han fet, és com lo de la lletera, diguem-ne, que és per iniciativa pròpia contractar algú molt bo, molt potent. El contracten, iniciativa de la universitat, el contracten. En els propers 2 anys és tan bo que l'agafa ICREA. Se'n va ICREA però es queda allí, no es mou, es queda al mateix despatx però els diners queden alliberats i se'n contracta un altre. I així hi ha departaments universitaris que tenen 5, 6, 7 ICREAs i això els genera recursos, perquè per exemple l'Institut de Ciències del Cosmos
doncs ara és la mira de maestro, amb la qual arriba mig milió més a l'any, i tot això és un acumulatiu amb els diners inicials per contractar. Això és una forma indirecta amb què ajuda a retenir, així i tot es perd gent, però vaja, si a mi em haguessis preguntat fa 7 anys com resistiria el sistema, donat el que jo estava veient, que és el mateix que veu aquí el conseller de Finances, era molt pessimista de que el sistema aguantés. Ha aguantat i encara ara toco fusta. Pío Beltrán. Sí. Bueno, muchas gracias, Andreu. Yo, José Pío Beltrán, CSIC, ya nos conocemos. Has dicho cosas de micro, me interesa más la aparición de esa superestructura que es envidiable desde otros lugares, como por ejemplo desde aquí, desde Valencia, es envidiable lo que habéis sido capaces de hacer. Entonces hay una cosa que ha aparecido recientemente en los medios, en la presentación, no sé si Juli o Andrés lo dijo, que se ha generado una cosa nueva que se llama BIST, que no has mencionado. Sí. Y me gustaría un comentario simplemente. Sí. Y la otra cosa es, Cerca, que parece un sistema tan robusto y tan exitoso, se genera como la evolución, o sea, a partir de las piezas que hay por ahí sueltas y aquello, va a decir, o realmente, ¿quién ha estado detrás de la estrategia para diseñar qué tiene que ser Cerca o no? O sea, ¿cómo seleccionar aquellas unidades de negocio, que llamamos institutos, con todas esas características que me parecen fabulosas, para tener un sistema robusto? O sea, entiendo que sería otra conferencia, pero simplemente alguna pincelada para poder tener una idea. Además aprovecho, como hay miembros del gobierno valenciano aquí, es bueno también que entre todos escuchemos esto. O sea, ¿cómo se hace esto? El sistema realment ha evolucionat. Ja he esmentat que hi ha centres que van començar molt aviat. O sigui, hi ha una base preexistent. I jo recordo que l'any 2000 o 2001, ja en posició oficial, vaig anar a visitar l'IFAE, l'Institut de Física d'Altes Energies, i allà em van dir que aquells eren raros i que s'havien de normalitzar. I jo crec que en aquells moments ells tenien la idea de que normalitzar-se volia dir convertir-se en un institut universitari i tots funcionaris, perquè eren contractats, etc. I en els debats que vam tenir nosaltres vam decidir que no, que es normalitzaríem perquè en faríem molts com l'IFAE, no pas que l'IFAE el convertiríem en un centre més similar al CSIC. Per tant, no, va haver-hi una política deliberada de dir tenim els centres del CSIC, els centres del CSIC estan bé, ells són, i aquests altres centres, són la meitat del que tindríem que tenir. Si miro com és la situació d'Alemanya, o si miro la global, o si miro la Comunitat de Madrid, on havia més CSIC. Per tant, aquí tenim un 8, tot això ajuda si estàs en una època de pressupostos creixents, moderadament creixents. I per tant, doncs anem a emplenar això i ho fem amb aquestes característiques que he esmentat. I aquestes característiques estaven molt clares. I això va representar 5 o 6 centres que es van llançar amb aquestes característiques. Després s'hi van sumar aquests anteriors i també s'hi van sumar, per tant Cerca és heterogènia, per tant també s'hi van sumar els instituts hospitalaris, que són 9, una a cada hospital, i també alguns altres que potser serien millor descrits com centres tecnològics. Però aquests que es van crear al voltant del 2002-2003, amb totes aquestes característiques, temes. No vam fer un mapa a priori. La idea era, potser pot sonar una mica massa liberal, però la idea era que Catalunya és petita, no necessita tenir de tot. Per tant, el que convenia era fer créixer els bons gèrmens que ja teníem. Vam fer l'ICFO, l'Institut de Ciències Fotòniques,
no perquè algun llibre ens digués has de tenir un centre, a tot arreu ha d'haver-hi un centre fotònic, sinó perquè vam veure que hi havia un grup de gent que podria tenir molta empenta si se'ls ajudava. I així va ser. Home, també pensàvem una mica en temes, jo recordo que vam pensar en neurociències i no ens en van sortir. Però aquesta va ser la idea, el BIST, que no hi he parlat i els meus col·legues del BIST potser no els hi semblaria del tot bé. He preferit parlar de cerca perquè volia parlar de la base del sistema. I llavors, a partir d'una base del sistema es pot anar fent piràmide. El BIST és una coordinació forta de 6 dels centres més forts de cerca. El de fotònica, recerca biomèdica, el CRG, l'ICIC, que està situat a Tarragona, l'IFAE, de física i astronomia, i el de nanotecnologia. Tots són Severo Ochoas, n'hi ha altres que són Severo Ochoas, però els 6 són Severo Ochoas, i l'estructura legal és una fundació, per tant estrictament parlant té un pressupost petit, hi ha institucions privades i públiques en el patronat i la idea és doble. Una, crear una identitat col·lectiva que tingui presència a Europa, i això s'està aconseguint a través de la firma col·lectiva. En aquests moments els investigadors dels 6 centres signen com a CRG, BIST. I amb això, doncs, mira, ja en el Nature Index per institucions ja som el segon espanyol, el primer és el CSIC, que és un índex quantitatiu ponderat per qualitat. I la segona cosa que pretén és economies d'escala. Hi ha coses que, a pesar de que cada centre ja és molt gran, n'hi ha de molt grans, però cap supera els 500, les 500 persones, els més grans com el CRG tenen 500, doncs aquesta és la propera. Hi ha coses que amb una base de 500 no es poden fer, però amb una base de 1.500 doncs es poden fer. El conjunt seria com una mica més de la meitat del Weizmann Institut a Israel. No és ben bé el Weizmann, una mica pressupost, la subvenció global, el pressupost global són uns 100 milions, el Weizmann són 200, etc. Aquesta és la idea, però està començant. Sí. Antoni Furió, de la Universitat de València. El diagnòstic i les previsions, l'horitzó de Prat de la Riba, 1900. Sí, que el diagnòstic que ens ha dit que va fer Prat de la Riba en la fundació de la Mancomunitat, 1914, és formidable. 100 anys després, el 2016, vostè ha dit que en tot cas estaria vigent, només caldria afegir-li als homes les dones. No sé si és del tot així. La meva pregunta és, pensant en la completitud, per dir-ho així, de la frase o el paràgraf de Prat de la Riba, el biaix que en recerca i avui cap a la innovació, cap a la comunicació amb la base productiva, i això em porta a preguntar-li sobre la recerca bàsica, sobre la recerca no aplicada, aquella que no genera patents, aquella que no genera spin-offs, i en particular el camp de les humanitats. És a dir, com gestiona l'ICREA, com es valora en Europa
la recerca en el camp de les humanitats. Sí, i és present en el cas d'ICREA, contracta a tots els àmbits, inclòs les humanitats. Potser puc preguntar-li al professor Bertran Petit quants dels 254 deuen ser d'humanitats. 40 són d'humanitats i n'hi ha de tota mena. Pel que fa a Europa, l'ERC dedica el 17% dels fons a ciències socials i humanitats, i que això són 5 dels seus 25 panells són ciències socials i humanitats, o sigui que està inclòs i cobert. Entre els centres cerca n'hi ha de ciències socials i humanitats. Puc molt ràpid enumerar els que són de ciències socials i humanitats. Hi ha el Centre d'Estudis Demogràfics, hi ha el Centre de Recerca en Economia Internacional, hi ha l'Institut d'Arqueologia Clàssica a Tarragona, hi ha l'IPES, Institut de Paleontologia Humana, hi ha l'Institut de Patrimoni que està a Girona, i n'hi ha algun més? Com? CREI, és el CREI, ja l'he esmentat. N'hi ha 5, em pots dir, això és una mica, en anglès dirien spotty, això és una mica dispers, sí, és una mica dispers, tot cerca és una mica dispers, han sortit aquests perquè, altra vegada, perquè hi havia una empenta i una possibilitat darrere, i d'aquests centres, 2 com a mínim, el CREI i el Centre d'Estudis Demogràfics són bastant anteriors a l'any 2000. O sigui que la filosofia és la mateixa que l'European Research Council, les humanitats i les ciències socials són part integral del que és la recerca científica. Pel que fa a la transferència, he fet algunes observacions. A Catalunya també hi ha centres tecnològics, però és cert, i no és una virtut, que a Catalunya el desenvolupament de les activitats relacionades amb innovació i relacionades amb recerca han anat bastant per separat, en part perquè sempre corresponien, excepte un breu període a l'època del tripartit, sempre corresponien a administracions diferents, i aquesta és una mancança. Però seria una simplificació dir els centres cerca són Max Planck, els centres tecnològics són Fraunhofer, està molt més barrejat. Estamos de acuerdo. Sí, yo soy Daniel Ramón, fui funcionario del CSIC y de la universidad y ahora dirijo una compañía biotecnológica. Y mi pregunta justo iba por aquí. Me había llamado muchísimo la atención. Lo primero, transmitirle la admiración y la envidia por lo que han hecho. Pero lo que no me cuadraba demasiado es, generando tanto conocimiento, ¿cómo se aplica luego ese conocimiento en la innovación? ¿Han pensado en algún modelo similar al de, por ejemplo, Holanda con las cátedras 0%? El modelo de Holanda con las cátedras 0% que permite que personal de una empresa esté a tiempo parcial en alguno de estos centros. Perdón, es que sí. Me falla un oído. Sí, no sé si conoce el modelo de cátedras 0% en Holanda. Me temo que no. Pues permiten que un empleado de una empresa, por supuesto una empresa de índole tecnológica, al menos un día por semana no trabaje en su sitio y trabaje en un centro público de investigación o en una universidad. El salario lo paga la empresa, por supuesto, pero si se genera...
y si se genera propiedad intelectual es compartida entre la universidad y el centro privado. ¿Modelos de este estilo le han dado algún pensamiento? Porque nosotros como empresa estamos muy interesados y de hecho hemos hecho un planteamiento al CSIC y a la universidad y hemos firmado un convenio para empezar algo así. Estoy seguro que el rector está tomando nota. No tinc res útil a contribuir, sembla, no coneixia aquesta iniciativa, és quelcom que esperaria que les nostres universitats en fossin sensibles amb la política de fer ponts. Amb l'empresa hi ha, a veure, diria que tenim tres coses. Que una és el programa de doctorats industrials que intenta crear aquests ponts a partir de la formació doctoral i realment el que esmenta dona una idea de que aquesta mena de circulació podria continuar després. Preguntaré si hi ha hagut alguna idea a aquest respecte, però certament no tenim un programa. El segon front són els centres tecnològics, avui en dia estan molt reunits, hi ha una xarxa que es diu Tecnio i els més grans s'han fusionat, literalment fusionat, amb una institució que es diu Eurecat. Està molt dirigida cap a la petita i la mitjana empresa i sovint fa d'intermediària entre les necessitats de les empreses i la universitat. És a dir, una situació típica és una empresa encarrega un treball al centre tecnològic, el centre tecnològic subcontracta el grup de la universitat que sap d'aquests temes. No sé si és l'òptim, però així és com està funcionant. I la tercera dimensió és la que va a l'economia del futur. És a dir, quan es diu hem de fomentar la connexió entre la universitat i el teixit industrial, sí, però el que hi ha ara i el que vindrà després. És a dir, el coneixement que vessi de les universitats i els nuclis de coneixement hem de procurar que creï economia nova i són els startups, etc. Això s'activa molt, es persegueix molt. No puc cantar victòria, diguem-ne, l'ecosistema de startups a Catalunya i en particular a Barcelona ha estat molt potent, surt normalment amb les llistes just després de Berlín, París i Londres, en Milà i Amsterdam, però és veritat que moltes de les startups que han tingut més èxit i més força, que són del món del comerç electrònic, per exemple, s'han beneficiat de les universitats perquè les universitats i les politècniques proveeixen molt bons enginyers per treballar en aquestes empreses, però encara no n'hi ha moltes que hagin sorgit directament com a spin-offs de les universitats. N'hi ha algunes, una de les més conegudes allí és impronunciable, és Cytel. Sap de què va aquesta? Cytel és SCYT, és alguna cosa grega. És una empresa de vot electrònic que actua a tot el món. I aquesta va néixer com un spin-off de l'Autònoma. És a dir, va ser professors de l'Autònoma que la van generar de la manera habitual i n'hi ha algunes d'altres. I ja he mencionat que el centre Cerca han generat 74 spin-offs. Ara si em pregunta quanta gent ocupa aquestes 74, la contesta és que no ho sé, però no n'hi ha cap que sigui tan gran com Cytel, per exemple.
O sigui que queda feina per fer i m'apunto lo d'Holanda, què se'm diu? No sé què, 0? Càtedra 0? 0%. Càtedra 0%, doncs ja ho buscaré. Molt bé. Ignacio Fernández de Lucio. Sí. Ignacio Fernández de Lucio, de Ingenio, que es un instituto mixto entre el Consejo Superior de Investigaciones Científicas y la Universidad Politécnica de Valencia. Bien, mi pregunta va en este sentido. Dado que las universidades y el Consejo Superior de Investigaciones Científicas no tienen una estrategia de investigación top-down y que los directores de los institutos tampoco tienen un gran poder, tanto los institutos universitarios como el Consejo Superior de Investigaciones Científicas, lo que se produce en la mayoría de los institutos es que no tienen una política top-down de investigación estos institutos, sino que los grupos de investigación o cada investigador hace, diríamos, la investigación que él considera que debe hacer en función de las fuentes de financiación. Ahora bien, en el caso del CREA, como los investigadores tienen más poder, mi pregunta es si verdaderamente en estos institutos existe una estrategia de los institutos top-down, o bien un compromiso entre, diríamos, esta estrategia top-down y la bottom-up, o sigue lo mismo que pasa en las universidades o en el Consejo Superior de Investigaciones Científicas. La idea, i jo crec que la realitat, és que són, amb la seva terminologia, top-down. Els directors tenen una línia científica. Hi ha molts investigadors principals en els instituts que són ICREAs, però no és allò que passi un ICREA per davant i si és ICREA, com que és gratis, l'agafem, perquè l'institut ha de posar-hi diners, ha de posar-hi laboratoris, etc. El que he tendit a passar és que l'institut té una política científica, vol desenvolupar unes línies, necessita algú en una certa àrea, el busca i amb una mica de sort el col·loca i el capta com a ICREA, que vol dir que no gasta una part del seu pressupost amb aquest personal, però això encaixa en el projecte científic. Dit això, segurament hi ha de tot, però en principi és així i el contracte laboral també serveix per això. És a dir, en principi una persona amb un contracte laboral, ja veig que ICREA podria ser un problema, però no ho ha sigut. Vols dir alguna cosa a aquest respecte? És a dir, hi ha hagut situacions on ha pogut haver situacions on un investigador ICREA no encaixi en un institut i llavors a vegades el que ha passat és que s'ha canviat de lloc i s'ha facilitat que es canviï de lloc i vagi a un lloc on encaixa millor. També en el cas de Catalunya tenim, com a mínim, el CSIC està imbricat d'alguna manera. El cas més clar són dos consorcis i ja sabeu que en el cas del CSIC no són dos consorcis, disculpeu. Un consorci, l'Institut d'Agrogenòmica i una fundació, és la Fundació ICN2, que és part del BIST, Institut de Nanotecnologia i Nanociència, on l'edifici és del CSIC, un grup d'investigadors són del CSIC i un altre grup, de fet més nombrós, són ICREAs o contractats directament per la fundació. El director és del CSIC, però ho és per casualitat. Es va buscar de la manera estàndard, un comitè de selecció, d'això podria parlar, el comitè de selecció, van buscar i van trobar, i el millor candidat va resultar ser
de l'Institut del CSIC i evidentment se'l va anomenar a ell, però no és que el CSIC designés. I per tant els directors són directors de veritat, no són coordinadors. Designació dels directors. Hi ha un procediment que és que es fa una busca internacional, etc. Això està servint per les renovacions. Pels nomenaments inicials realment no es va fer així. Els nomenaments inicials, i de fet l'únic lloc que es va intentar, que va ser a l'Institut d'Arqueologia, no va funcionar. Vam fer una oferta a un investigador anglès que després li ha seguit la carrera i ha fet una carrera brillant i no el vam aconseguir treure, eren massa petits. I de fet l'investigador inicial ha de ser algú que té un incentiu quasi patriòtic, algú que està extremadament compromès amb el projecte. En el cas del Terresquès seria en Beato, etc. Però després hi ha la renovació, ja es pot fer de manera normal. Molt bé, pues aquí terminamos. Muchas gracias al profesor Mascolell por habernos informado de todo, de muchas de las cosas de las cuales nosotros tenemos que aprender, otras dar razones para justificar que lo estamos haciendo correctamente en la vía adecuada, es así, y muchas gracias a todos ustedes por vuestra presencia. Gracias. Muchas gracias.